Por favor, una señal. La esperaré impacientemente. Voti, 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 espanyol, Quino, voti, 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 voti. Voti, voti. Bon cop de defensors de la terra.
Independència! Independència! Servir el tren! Volem una rambla sense pit. Volem una perifèria neta. No volem ser una regió d'Espanya, no volem ser un país ocupat. Volem la independència, volem països catalans. No volem Borbons! Volem Borbons! Va, collons, que això sembla un enterro! Hosti! Independència! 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 I ara què ha passat? Independència! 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 Seleccions catalanes! Una nació! Una selecció! Una selecció! Una nació! Una selecció! Una selecció! Visca! No hubo manifestaciones. Eran unos